Em dic Teresa Maria Llauradó, sóc infermera, fa 40 anys que treballo amb aquesta empresa i actualment estic a l'àrea bàsica de salut Sant Jordi de Reus. Vaig estudiar a Santa Tecla, a Tarragona. L'any 73 vaig anar a treballar a la residència de la Vall d'Hebró. Vaig treballar 8 anys a l'infantil, dels quals 6 vaig estar a cures intensives. Després, per motius personals i familiars, em vaig traslladar al CAP Sant Pere de Reus i allí vaig estar a consultes de medicina general, que potser és l'etapa més dolenta de la meva vida perquè no m'hi vaig adaptar gens. I vaig després demanar de passar a Regis, que hi vaig estar 2 anys, a laboratori vaig estar 16 anys i després especialistes un parell d'anys, especialistes de cirurgia. Amb la reforma sanitària vaig entrar a l'àrea bàsica de salut, que és la que estic treballant actualment. Quan vaig acabar la carrera l'any 73 vaig anar a demanar feina a Barcelona i vaig anar a demanar feina a la Franco, que és l'actual Vall d'Hebron, que llavors pertanyia a l'Institut Nacional de Previsió. Allí, com que en aquella època no hi havia recursos humans, em van derivar a la Madre Maria, que era una monja i que era la cap d'infermeria, i li vaig dir: vull una feina que no sigui amb nens, sobretot relacionada amb adults, allà en sigui. I em va dir: l'1 d'octubre començaràs a l'infantil, faràs nits i faràs dimarts, dijous o dissabtes. I així va ser, i vaig començar. Les anècdotes més divertides les he tingut normalment a Ràgics i a laboratori. No sé si és per la gent que hi érem, que eren molt divertides, o per l'ambient que hi havia. I l'anècdota que tinc és que un matí, que fèiem extraccions i traiem, vull dir, per analítiques, va vindre una senyora i fent-li l'extracció em va dir: mira que és curiós i el que s'arriba a saber amb una analítica. Mira que sapigué fins la fe en Déu. I és que la pobra dona, doncs clar, havia llegit F-E sense fixar-se que al volant allò volia dir ferro. Aquesta empresa ha sigut la meva empresa. Jo me l'he considerat sempre meva. Aleshores, vull dir, estic contenta perquè primer vaig triar una professió que a mi m'agradava, no m'he arrepentit mai d'haver treballat d'infermera i m'ha permès a la vegada doncs, conèixer molta gent i unes experiències molt maques que he tingut en tots aquests anys. Penso endur-me tot el millor d'aquests 40 anys. No penso endur-me res negatiu. Penso endur-me les amistats que he fet, la quantitat de gent que he conegut, la diversitat de gent i el tracte també amb el pacient. I una cosa sí que m'agradaria dir per la gent que comença i per la gent jove d'ara és que sobretot que encara que les coses vagin malament i les coses estiguin com estiguin, que treballin i que treballin amb il·lusió. Perquè si algú ha de fer canviar aquest país és la gent jove. Sense ells no podem canviar res.